Domina l'art de parlar en públic. Guia pràctica per a presentacions impactants. Hola a tots. Us costa parlar en públic? No patiu. A tots ens ha passat. Avui us donaré les claus per a presentar amb confiança i impacte. Descobrirem com estructurar un discurs, captar l'atenció i deixar una bona impressió. El més important és tenir alguna cosa valuosa a dir. La passió i la convicció es contagien. Arete, vigor, força i excel·lència al parlar, com deien els antics grecs. Domina el teu tema. No hi ha carisma que suplisca la falta de coneixement. Coneix el teu públic. Què els interessa? Què esperen de tu? Prepara't per a improvisar. Com deia un amic, la millor improvisació naix d'una bona preparació. Llei de l'iceberg. Has de conèixer molt més del que expliques per a tindre seguretat i aplom. Introducció. Captiva l'atenció. Presenta't i anticipa el tema. Has d'aconseguir que t'escolten. Desenvolupament. Idees clau. Arguments sòlids i exemples clars. Has d'aconseguir que et segueixin. Conclusió. Resumeix, reforça el missatge i deixa una impressió final memorable. Has d'aconseguir que et recorden. Practica i assatja amb un guió breu i cronometrat. Utilitza silencis per a donar èmfasi i així permetre que el públic assimile la informació. Recursos retòrics, cites, preguntes i sentències per a fer una conclusió impactant. Entonació. Acaba amb un to descendent i pausat per a indicar el final. No intentes dir-ho tot. Selecciona el més important. Supera la por, no tingues por. La pràctica fa el mestre. Amb cada presentació guanyaràs confiança. Sigues tu mateix. Autenticitat i naturalitat connecten amb l'audiència. Recorda, preparació, passió i pràctica són les claus per a parlar en públic amb èxit. No tingues por. Compartix les teues idees amb el món. Si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li un like. Subscriviu-vos i compartiu-lo amb qui necessite millorar les seues habilitats de parlar en públic. Fins la pròxima!